El primer que hauríem de fer és definir què és una cooperativa. Podríem fer diferents definicions, però ens volem centrar en dues que estan consensuades per tot el món. La primera seria la que trobem a la Llei de Cooperatives de Catalunya, que va ser aprovada el 2015. Seria la definició legal. Per una altra banda, tenim la definició universal, que la podem trobar a l'Aliança Cooperativa Internacional, que ens representa a tots els cooperativistes del món. Com podeu veure, a l'article de la llei teniu aquí les definicions de les cooperatives, però ens volíem centrar en alguns dels aspectes bàsics que diu aquest article. Fixeu-vos, lliure adhesió i baixa voluntària. Les cooperatives són entitats obertes a tothom. Necessitats o interessos comuns. Les cooperatives ens agrupen per respondre a les necessitats que podem tenir un grup de persones. La gestió democràtica. Les cooperatives són entitats en les quals cadascú de nosaltres tenim la capacitat de prendre decisions i donar opinions. Una persona, un vot. Millora de les persones sòcies i de l'entorn. Les cooperatives lluitem per millorar no només les condicions de les persones que ens hi formem part, sinó també de l'entorn amb el qual ens relacionem. Activitat empresarial. Les cooperatives som empresa i això hem de tenir en compte. I els socis i les sòcies som persones empresàries. Ens hem de relacionar amb el mercat i hem de ser viables econòmicament. I per últim, la col·lectivitat enfront dels interessos particulars. Som un grup de persones i la nostra força està en aquest grup, en ser col·lectiu. L'Aliança Cooperativa Internacional ens dona una visió universal de què són les cooperatives. Empresa centrada en la persona, on superem qui té més recursos econòmics per donar-li importància a tot el que cadascun de nosaltres pot aportar. Empreses de gestió democràtica, en les que tothom és lliure de poder opinar, decidir i participar. Basades en principis i valors que asseguren una viabilitat econòmica i social de les cooperatives. I d'on ve tot això? És cert que actualment es parla moltíssim de cooperatives, però en realitat venim de molt lluny. Les primeres cooperatives daten ja de meitats del segle XIX, cap al 1832 aproximadament, i avui en dia són un dels motors econòmics de la nostra societat. Perquè us feu una idea, a nivell mundial existeixen més de 2,6 milions d'empreses cooperatives i arreu del món existeixen més de 1.000 milions de persones vinculades al cooperativisme. Aquí a Catalunya, almenys un 15% de la població està vinculada d'alguna manera a alguna cooperativa. Les nostres cooperatives generen al voltant del 6% del PIB català i existeixen més de 4.500 cooperatives que treballen a Catalunya.